Una malaltia causa una sèrie de símptomes, per exemple febre o tos o et trobes malament o la combinació de tot i això es, eh, quan es veu que hi ha una sèrie de gent que té el mateix patró es veu que hi ha una nova malaltia. Llavors nosaltres per exemple treballem investigant la malaltia de la sida que es va descobrir fa uns anys i investigant i mirant quina era la causa d'aquest patró es va veure que era un virus, el virus del VIH. Llavors, un cop saps quina és la causa de la malaltia, pots buscar la, cau, la cura per aquesta, per aquesta malaltia, per exemple, atacant el virus. Eh, i, I llavors no, pots donar un tractament no només per curar els símptomes, com la febre o el que et pugui passar, sinó atacar l'origen, que és el virus en aquest cas.